Cada vegada que obrim la paraula del Senyor és una oportunitat nova, una oportunitat més d'estimar Jesús, d'admirar-lo una mica més, i us vull animar que aquesta estona pugueu escoltar aquest missatge de Jesús demanant que sigui la seva paraula, que sigui ell qui et parla, qui ens parla, amb el que Jesús explica, amb aquestes converses, amb aquestes situacions que Jesús va tenint i que estem mirant al llarg de l'Evangeli de Joan. I en aquest matí veurem mig capítol d'aquest número 8 que encetem avui. És un capítol llarg, de 60 versets, avui farem 30, i és un capítol que té 3 relats, aproximadament 10 versets cada relat, i en aquests versets veurem una línia de pensament. Hi ha molts ensenyaments, evidentment, que podem atreure i que potser el Senyor et parla amb algun verset en concret per la teva vida, però m'agradaria seguir un fil conductor amb tants versets i amb 3 històries diferents, un fil conductor que a mi m'ha sorprès amb un dels versets finals d'aquests 30 versets. És un verset que em va deixar com una mica parat, sorprès, i no sé si a tu també et pot sorprendre, però en tot cas que pugui ser un verset que ens faci reflexionar una mica, que ens pugui fer pensar en el que Jesús vol comunicar. I aquest verset és quan Jesús diu: «Tinc moltes coses per jutjar de vosaltres». Tinc moltes coses que jutjar de vosaltres. A mi em sorprèn aquest verset perquè no acostumo a tenir Jesús catalogat com a jutge. Però què entenem avui amb aquest verset? Per entendre el que Jesús vol dir sempre en els evangelis, hem de veure, evidentment, les paraules que fa servir, el seu significat, però també hem de tenir en compte què entenien els jueus que estaven escoltant aquestes paraules, perquè Jesús sabia què és el que els jueus tenien al seu cap i com entenien les seves paraules. I per això, què entenien els jueus? Els jueus, aquells que eren especialment religiosos, quan escoltaven Jesús dient que tenia moltes coses per jutjar d'ells. Bé, el que tenien al cap era tot l'ensenyament tan ric i tan extens de l'Antic Testament i com Déu era un Déu gran, un Déu poderós, un Déu únic, diferent al politeisme de les altres nacions. Era un Déu gran, era un Déu just, però entre totes aquestes coses, i moltes més que n'hi ha, era un jutge i és un jutge just, que fa servir una llei justa i que és temible i és molt respectable perquè és jutge i perquè farà servir una llei justa. I tots aquells que estem sota aquest jutge hem de tenir un respecte i un temor corresponent a la grandesa d'aquest jutge. I això és el que Jesús no es trobava normalment amb aquells religiosos amb els que estava parlant. Amb aquests relats que estem veient darrerament, amb aquests últims capítols, on veiem com especialment els mestres de la llei, els fariseus, aquells religiosos tan dogmàtics, tan enganxats a la llei de Moisès, però tan tancats a tot el que havia de venir previst en l'Antic Testament, és amb aquestes persones que s'ha de confrontar. I aquest Déu, que és el jutge just, que sempre condemna el malvat, com diu el Salm 7, verset 11, era aquesta persona que tenia endavant, que deia d'ell mateix que era el Messies, que era Déu fet home, i que ells no volien acceptar. I Jesús els diu: tinc moltes coses per jutjar de vosaltres. Els religiosos jueus són
destructius amb Jesús, però Jesús és constructiu amb ells. Però al mateix temps és antireligiós, com veurem en aquesta estona i amb els versets que veurem a continuació, rebatent aquells creients incrèduls. I aquesta paradoxa, aquesta expressió, creients incrèduls, és la dificultat especial amb el que m'agradaria que ens fixessin en aquest matí. Existeixen, encara que sembli difícil d'entendre aquesta contradicció, existeixen els creients incrèduls. Existeixen les persones com els fariseus, que avui en dia hi ha altres tipus i de moltes classes, però que segueixen sent creients incrèduls, que creuen en Déu, per això són creients, que fins i tot creuen en l'Antic Testament, com passa amb els fariseus, i són creients per això, però són incrèduls perquè no creuen Jesús. I aquests religiosos que tenen a Déu a la boca, que sempre parlen de Déu, que estan orgullosos de ser defensors de la llei de Déu, són persones que rebutgen Jesús. Anem a veure amb aquests 3 relats que hi ha, amb Joan 8, de l'1 al 30, anem a veure com els religiosos pretenen rebutjar Jesús com a Messies, com a Déu fet home, com a enviat de Déu, primer qüestionant-lo, primer li fan un examen. No ens creiem que tu siguis l'enviat de Déu, et qüestionem, t'examinem, aviam si aproves. En segon lloc van a més i no només l'examinen, sinó que el suspenen. Jesús quedes desqualificat. Primer el qüestionen, després el desqualifiquen i finalment, pujant cada vegada més de to, anem a veure com l'expulsen de classe, l'eliminen, el desqualifiquen ja totalment com a enviat de Déu. Però Jesús aprofita aquest atac frontal, aquesta guerra a mort que tenen els fariseus contra ell i els contrarresta amb els mateixos arguments. I Jesús s'acredita com a Déu etern, fet home, eficaç per salvar. Anem a veure com dels versets de l'1 al 10 trobem la que a la Bíblia ens queda titulat, aquest tros, aquest relat, com la història de Jesús i la dona adúltera, que tots ens en recordem, i anem a veure com aquí Jesús és qüestionat. I veurem ara també el segon relat, dels versets 12 al 20, amb aquell relat on se'ns titula Jesús, la llum del món, i en aquest relat veurem com Jesús és un jutge desqualificat pels fariseus, i en tercer lloc, el tercer relat del 21 al 30, com a les nostres Bíblies posa el títol de Jesús torna al Pare, i com Jesús com a jutge és expulsat. És totalment eliminat, és totalment anul·lat dintre de la mentalitat dels jueus com a Messies. És totalment rebutjat. Anem a veure el primer relat, on Jesús és el jutge qüestionat. És aquest relat tan conegut dels fariseus que presenten a la dona adúltera, s'ha agafat infraganti en adulteri, i com als fariseus no els agrada Jesús, no els agrada que Jesús sigui el Messies, no es planteixen tan sols que sigui veritat, que Jesús sigui l'enviat de Déu, el qüestionen i li posen aquesta trampa per veure si pica, per veure si el poden qüestionar. I llegint ja des del verset 1, ens diu la paraula del Senyor: però Jesús se n'anà a la muntanya de les Oliveres. A la matinada es presentà altra vegada al temple i tot el poble va acudir a ell, que un cop assegut es posà a ensenyar-los. Llavors els mestres de la llei i els fariseus li portaren una dona que havia estat sorpresa en adulteri i posant-la dreta al mig li diuen: Mestre, aquesta dona ha estat sorpresa
en l'acte mateix de l'adulteri. Moisès en la llei ens mana d'apedregar aquesta mena de dones. Però tu, què hi dius? Deien això posant-li un parany a fi d'obtenir algun motiu per acusar-lo. Però Jesús s'ajupí i es posà a escriure a terra amb un dit. Però com que ells insistien a preguntar-li, s'alçà i els digué: aquell de vosaltres que no tingui cap pecat, que sigui el primer en llançar-li una pedra. Tornà a aixopir-se i seguia escrivint a terra. Ells, en sentir això, van anar marxant l'un darrere l'altre, començant pels més vells, curiós. I es va quedar sol amb la dona al mig. Aleshores, Jesús s'alçà un altre cop i preguntà a la dona: on són? Ningú no t'ha condemnat? Ella respongué: ningú, Senyor. Jesús li digué: tampoc jo no et condemno. Vés-te'n i d'ara endavant no pequis més. I Jesús és qüestionat i Jesús és rebutjat com a jutge i els fariseus li posen aquesta trampa i li diuen: si tu ets jutge, si tu ets tan maco que has vingut amb una nova renovació de l'espiritualitat com a enviat de Déu, aviam com te les arregles amb aquesta prova. Aviam què fas amb la llei de Moisès. Però un altre cop, què tenen al cap els jueus? Què tenen al cap els religiosos? Quina mentalitat tenen quan escolten aquestes paraules de Jesús? Perquè els fariseus i tots els religiosos i els jueus en general coneixen el Déu de l'Antic Testament, que és el Déu, el jutge veritable. És el Déu que va donar la llei a Moisès. És el Déu que és el jutge just, però que ha donat una llei justa a través de Moisès i que aquesta justícia és implacable, i això és el que els jueus entenen, i que dintre d'aquesta llei està el 7è manament amb aquella dona que ha comès adulteri. Jesús, què fas amb el 7è manament de Moisès? Jesús, què fas amb aquest manament de no cometràs adulteri? De la mateixa manera que els jueus tenen aquesta mentalitat, quan escolten Jesús, també tenen les seves carències. I els fariseus no entenen com Jesús entén la llei. Els fariseus no entenen el resum que Jesús fa de la llei amb només 2 conceptes. Perquè amb l'esperit del Senyor, els 4 primers manaments tenen un resum molt senzill: estima a Déu amb totes les teves forces, estima a Déu amb tot el teu cor, amb tota la teva ment, amb tot el que tu ets, estima a Déu. I el segon manament, que resumeix els altres 6 manaments dels 10 manaments, es poden resumir en estima el teu veí, el teu proïsme, com a tu mateix. Això no ho entenen i van contracorrent de Jesús. Però en tot cas, ells veuen a una persona d'allà dalt de Galilea que és fill d'un fuster i que no se li acudeix una altra cosa que dir que és l'enviat de Déu, el Messies. Jesús no pot ser el Déu jutge del final que diuen les profecies tant de l'Antic Testament com després diran les profecies del Nou Testament. Però Jesús, per ser eficaç, per poder ajudar a la dona adúltera i per poder ajudar als propis fariseus que l'estan acusant, ha de qüestionar ell els que li estan qüestionant. Els hi torna la pilota. Vosaltres em qüestioneu a mi com a jutge, jo us qüestiono els vostres arguments. Vosaltres esteu usurpant el paper de jutge que només Déu té, fent de jutges d'aquesta dona,
I jo us qüestiono a vosaltres. Qui és el que està preparat per llançar la primera pedra? No aneu de justos? No aneu de justícia que s'ha de complir, segons Moisès? Tireu la primera pedra. I Jesús comença a demostrar que és un jutge que no ha vingut al món per fer de jutge, encara que ho és, encara que ho serà, encara que a l'Apocalipsi surten expressions com el tribunal de Crist, encara que a l'Apocalipsi surten expressions com el gran tron blanc, encara que les profecies d'Isaïes que els jueus coneixien està plena de profecies que parlen del futur escatològic, del finals dels temps, on Déu jutjarà, i allà tenen una persona de carn i os que diu: jo soc Déu fet home, jo soc el Messies, tinc moltes coses que jutjar de vosaltres. I Jesús d'aquesta manera perdona el culpable religiós perquè deixa que marxin, sense tirar pedres, això sí. I aquest jutge que fa d'advocat deixa marxar també aquesta dona que era ben clar que era culpable, que havia comès adulteri. I Jesús ajorna la condemna contra la dona adúltera i contra els religiosos. Jesús és el jutge que no ha vingut a fer de jutge. Jesús no cau amb la trampa, Jesús no suspèn amb l'examen, amb el parany que li posen els fariseus. Què podem aprendre nosaltres? Què faig jo amb aquest exemple de Jesús? Com evangelitzo jo? Faig cas d'aquest exemple de Jesús? Evangelitzo aliat amb el religiós o evangelitzo oposat al religiós, com feia Jesús? Sé presentar Jesús com un jutge inqüestionable o Jesús és una persona tan bona que ha deixat de ser jutge? Jesús és advocat, però Jesús també serà jutge. I en el següent relat veurem com Jesús no vol fer de jutge, no és jutge quan ve a la terra, però diu: si fes de jutge seria més just que vosaltres, que sou legalistes i condemneu sense cap dret. Sé ajornar la condemna i fer d'advocat? Això no és fàcil. Quan veiem injustícies, tantes injustícies com estan succeint a la nostra Europa, al nostre voltant, a la nostra Catalunya, als nostres jutjats, en el món sencer, amb els refugiats, amb mil coses que passen en el món, a les teves lluites particulars, on et trobes moltes vegades amb injustícies, sé fer d'advocat, sé perdonar l'enemic, sé aguantar les tonteries que estan dient els fariseus. Deia aquest matí l'Alícia que el Senyor ens ha d'aguantar moltes tonteries. Jo crec que les dels fariseus eren bastant més grosses, eren bastant més grosses. Anem a llegir el segon text que va del 12 al 20 i aquí trobem que Jesús diu que ell és la llum del món. I anem a veure com els jueus ja no només el qüestionen, sinó que ja van un grau més i el desqualifiquen. Diu al verset 12: una altra vegada Jesús els tornà a parlar i els digué: jo sóc la llum del món i qui em segueix no caminarà a les fosques, sinó que tindrà la llum de la vida. Li replicaren els fariseus: tu dones testimoniatge de tu mateix, el teu testimoniatge no es pot acceptar. Jesús els respongué: encara que dono testimoniatge de mi mateix, és vàlid, perquè sé d'on vinc i a on vaig. Mentre que vosaltres no sabeu d'on he vingut ni on vaig. Vosaltres jutgeu humanament. Fixeu-vos, jo no jutjo ningú. Però si jutgés,
el meu judici seria vàlid, perquè no sóc jo sol, sinó jo i el Pare que m'ha enviat. I en la vostra llei consta que el testimoniatge de dos homes és vàlid. Jo testifico de mi mateix, cert, però el Pare que m'ha enviat també testifica de mi. Li preguntaven, on és el teu pare? Respongué Jesús, ni em coneixeu a mi, ni coneixeu el meu pare. Si em coneguéssiu a mi, també coneixeríeu el meu pare. Aquestes paraules les va dir mentre ensenyava en el temple, en la sala del tresor, i ningú no el va detenir perquè encara no havia arribat la seva hora. Jesús diu, jo sóc la llum del món. Què entenen els jueus quan Jesús diu, jo sóc la llum del món, qui creu en mi tindrà la llum de la vida? Doncs entenien coses molt diferents de les que entenem nosaltres quan llegim això, perquè Jesús sabia qui parlava i què és el que entenien els que l'estaven escoltant. I quan els jueus escolten algú que diu jo sóc la llum del món, s'estan recordant de Gènesis 1, que ho estaven escoltant any rere any a les sinagogues, el relat de la creació, de com Moisès relata la creació del món, i saben que Déu va crear la llum en el primer dia, però saben que el sol no va ser creat fins al quart dia. I els jueus saben que Déu és capaç de donar llum que dona vida fins i tot abans de crear el sol. És un poder tan immens i tan incomprensible que només el Déu totpoderós, el Déu etern, té la capacitat de crear d'aquesta manera. Déu va crear la llum i la vida a la terra. I aquí tenen davant una persona que s'està atribuint, dintre de lo difícil que és entendre Déu etern, com a mínim anem a veure cap al passat, anem a rebobinar cap enrere, aviam aquesta eternitat de Déu, i la primera referència que tenim dintre de l'intel·lecte humà és que Déu és creador en el passat. I aquest fuster Galileu se les dona de creador? Cal buscar-li algun error legal. Això no es pot aguantar. L'hem de desqualificar, aquest poca-solta que s'està fent igual al creador de l'univers. L'hem de buscar algun error legal. Ens sona molt, no?, això de buscar errors legals actualment. És una cosa molt antiga. Jesús no pot ser el Déu creador de l'inici de l'univers. Però Jesús, un altre cop, aquestes persones que el volen desprestigiar, que el volen desqualificar, que el volen suspendre en l'examen de ser jutge, un altre cop és ell qui els desqualifica i contraataca amb els arguments de que ell sí que té testimonis. El seu testimoniatge no és únic, no li falten testimonis. Té un testimoni que és Déu Pare. Jesús, per ser eficaç, ha de desqualificar els arguments del religiós i Jesús és el jutge qualificat que també està acreditat, no només per ser jutge, sinó per fer d'advocat, que és el que ha fet amb el relat anterior, i és el que farà amb el seu ministeri culminant a la creu i culminant amb la resurrecció sortint de la tomba. I Jesús fa la tasca d'advocat no només en el seu propi nom, sinó que diu que ho fa enviat pel seu Pare, enviat per Déu Pare. Com evangelitzo jo, un altre cop? Oposat o aliat al religiós? Sé presentar Jesús com un jutge qualificat quan algú desqualifica Jesús des de la seva religió? I n'hi ha moltes que fan petit Jesús avui amb la seva religió i diuen que creuen en ell. I tenen una influència molt gran a la societat. Hi ha moltes dones adúlteres que són apedregades espiritualment, moralment, psicològicament,
per aquest legalisme. Sé presentar jo, com a jutge qualificat, Jesús. Sé parlar en el meu nom i en el nom del meu Pare. Quan jo predico, quan jo parlo de Jesús als altres, tinc la seguretat de poder dir que estic parlant en nom de Déu, del Déu de la Bíblia, del Jesús que diu la veritat, però també del Pare. Jesús en el tercer relat és directament desqualificat, menyspreuat i anul·lat. I és el relat aquest on Jesús explica que torna al Pare. Anem a llegir-lo i diu al verset 21: una altra vegada els digué, me'n vaig i em buscareu, però morireu en el vostre pecat. Aquí Jesús fa de fiscal, ni de jutge ni d'advocat, està fent de fiscal. Morireu en el vostre pecat. On jo hi vaig, vosaltres no hi podeu venir. Aleshores els jueus comentaven, fixeu-vos, potser es vol matar aquest, es vol suïcidar. I per això diu, on jo vaig, vosaltres no hi podeu venir. També els deia, vosaltres sou d'aquí baix, jo sóc de dalt. Vosaltres sou d'aquest món, jo no sóc d'aquest món. Per això us he dit que morireu en els vostres pecats. Sí, morireu en els vostres pecats, si no creieu que jo sóc el qui sóc. No està posat en majúscules per casualitat. Li fan, i tu qui ets? Qui ets tu? Jesús els digué, no s'ho estic dient des del bon començament? Em queden moltes coses per dir-vos i per jutjar de vosaltres. Però el qui m'ha enviat és fidedigne i jo, allò que he sentit d'ell, és el que parlo al món. Ells, però, no van comprendre que es referia al Pare. Els digué Jesús, quan alçareu en l'aire el fill de l'home, llavors sabreu que jo sóc el qui sóc i que no faig res pel meu compte, solament parlo d'allò que el meu Pare em va ensenyar. El qui m'ha enviat és amb mi, no m'ha deixat sol, perquè sempre faig allò que el complau. I acaba el text amb una frase molt esperançadora. Mentre deia això, molts dels oients van creure en ell. I fixeu-vos aquest tercer atac dels fariseus contra Jesús. Tu dius que te'n vas al Pare? Això és que et vols matar tu mateix, et vols suïcidar. En aquella època, dir-li a algú que era un suïcida era de lo pitjor que se li podia dir. Havies de ser l'últim dels desgraciats per suïcidar-te. I aquell que es presenta com a fill de Déu, com l'enviat de l'Altíssim, com el jutge just del món, és menyspreuat. El Marc ens explicava diumenge passat com quan això ho diu, no és la primera vegada que Jesús diu això, li recriminen a Jesús, què és que vols marxar-te a parlar amb aquells, amb els grecs? Evidentment, amb menyspreu, amb aquells que no tenen la llei de Moisès, amb aquells que són gentils, menyspreuant. Però en aquesta nova ocasió que Jesús diu jo me'n vaig al Pare, pugen el to, pugen el voltatge, pugen el menyspreu i li diuen, què és que et vols suïcidar? Els fariseus tenien unes ganes de perdre'l de vista que el volien veure mort. El volien matar i el van acabar matant. El van acabar matant. Però quina mentalitat un altre cop té el jueu quan escolta Jesús dient aquestes coses? Quan Jesús diu jo sóc el qui sóc, com diu dues vegades en aquests versets, s'estan recordant d'Èxode capítol 3, quan Moisès rep l'ordre de Déu, el Déu únic, i li diu, vés, torna a Egipte, on tot el poble d'Israel està patint l'esclavatge i aquesta situació ha d'acabar i tu els alliberaràs.
I Moisès queda totalment espantat, tartamut com era, i li diu: aviam, jo quan em presenti davant de Faraó, aquest rei d'Egipte que té dotzenes de déus amb el seu politeisme, com li dic que m'envies tu? Qui ets tu? Quin nom tens? Aquest Déu d'Israel, perquè jo li digui quin és el nom, qui és aquest Déu que m'envia per alliberar Israel d'Egipte. I Déu li diu: el meu nom és Jo soc el qui soc. I aquest nom té una força, un poder, que ara no podem extendre'ns, però crec que tots podem recordar. Aquest nom era fins i tot prohibit de pronunciar pels jueus per por de no prendre el nom de Déu en va. És l'expressió del nom del poder absolut de Déu que ha de tenir el màxim respecte. I Jesús s'atribueix a ell mateix el títol de Jo soc el qui soc. Això és el que entenien els jueus i per això volien matar-lo. Què entenien quan Jesús diu: quan alceu el fill de l'home, quan alceu el Messies, quan l'aixequeu, aleshores entendreu que jo soc Déu. Doncs entenien el que a vegades nosaltres, que sabem tant de la Bíblia i que som tan creients durant tants anys, ens oblidem moltes vegades, i és el relat que els jueus sí que tenien en ment de quan el poble surt d'Egipte i està anant cap a la terra promesa, tenen un episodi fatal i és l'episodi de les serps verinoses. Aquell episodi que trobem a Nombres 21 i que no tenim temps de llegir, però on el poble de Déu es troba peregrinant cap a la terra promesa i és envoltat de milers de serps verinoses que estan picant a la gent, que els estan mossegant, que els estan enverinant i que la gent està morint. I Déu permet això com un símbol del pecat, com un verí que porta a la mort espiritual eterna, i Déu li mana a Moisès: fes una serp de bronze i la aixeques en un pal, i tot aquell que miri aquesta provisió de Déu, aquesta serp de bronze, i tingui fe, viurà. I això és el que estan entenent els jueus quan Jesús està dient: quan alceu el fill de l'home, quan l'aixequeu amb una creu. Encara potser no sabien que seria una creu, però després ho van saber. Quan s'aixequi amb un pal clavat, qui el miri serà salvat. I nosaltres de vegades també presumim que ens sabem de memòria Joan, capítol 3 i verset 16, Déu ha estimat tant el món que ha donat el seu fill perquè tot aquell qui cregui en ell no es perdi, sinó que tingui la vida eterna. Molt bé. Però en quin context està això? De què està parlant? Està parlant de la serp. Està parlant del pal amb la serp de bronze, perquè 2 versets abans, al capítol 3 i verset 14, Joan 3,14, Joan està escrivint: de la mateixa manera que Moisès va aixecar la serp, així serà aixecat Jesús, i qui cregui en ell serà salvat del verí i tindrà vida per sempre. Però els jueus no entenen que Jesús ve del Pare i que torna a ell. No entenen que serà aixecat igual que la serp i serà provisió de salvació, i no l'accepten com a advocat i com a salvador. Però Jesús agafa un altre cop aquest rebuig fort de ser totalment anul·lat, expulsat, que el donen per suïcida, que el donen com mort, menyspreuat totalment, i el que fa ell és menyspreuar i anul·lar totalment els seus arguments religiosos pel seu propi bé, i es presenta com el jutge que no està ausent, no està expulsat. Està totalment present, està totalment vigent i és totalment efectiu per poder salvar, és útil per fer d'advocat.
Jesús fa la tasca d'advocat, aixecat de la creu i aixecat també de la tomba. Què podem aprendre nosaltres d'això? Com evangelitzo un altre cop? Com Jesús, combatent el religiós, o de vegades faig aliança amb el religiós perquè total, com creu en Déu, potser li haurem de donar una mica de corda. Jesús no ho feia, això. Sé presentar Jesús com el jutge efectiu, que sap perdonar. El presento com a única opció per vèncer la mort. Anem a acabar aquesta reflexió i m'agradaria que penséssim en tot això. L'Evangeli de Jesús va contracorrent del religiós, va contracorrent del fariseu, d'aquest creient incrèdul en Jesús, orgullós, legalista, autosuficient, això sí, disfressat de bona persona, amb un comportament bo, de vegades exemplar, impecable. Els fariseus es posaven a les cantonades perquè els veiessin, com oraven en públic, perquè eren molt bones persones, però estaven rebutjant la clau del missatge de Déu, Jesús com a únic mitjancer. Creu en Déu però no creu en ell, creu en la Bíblia però no creu en Jesús, creu en Jesús però només en part i no creu en ell, com deia, com a únic mitjancer. Primera de Timoteu 2,5, únic mitjancer. Únic anyell que va ser sacrificat pel pecador. Déu fet home, capaç de fer d'advocat. L'únic creador del passat i jutge del futur. L'únic model. L'únic. No hi ha cap altra opció. L'Evangeli no és una opció democràtica més per escollir perquè tothom voti o que la majoria que agafi la que més li agradi. No, no és la que més li agradi, és que no hi ha cap altra, és únic. I Jesús va contracorrent de la religió i la qüestiona, com hem vist, la desqualifica i l'expulsa com a mentida. I això és l'exemple que Jesús ens dona a l'hora de nosaltres poder compartir qui és Jesús. Estem envoltats d'una societat que està totalment influenciada per la religió catòlica. Està totalment influenciada en molts països per la religió islàmica. I aquest islam i aquest catolicisme creu en Déu. Aquest islam i aquest catolicisme creu en Jesús. Era un gran profeta, però no era l'únic mitjancer. Menystenen Jesucrist com l'únic i suficient Salvador, usurpen el jutge, el Déu home, i no poden fer d'advocats, fan de jutges, fan mal, però no perdonen, no donen solucions d'advocat que siguin vàlides davant Déu. Jutgen, condemnen el qui nega la seva religió humana i han crescut i s'han fet forts al llarg dels segles per la força, per la violència, per l'extermini i per la imposició. I han pres poder i riquesa i expansió i domini per l'abús i ho seguiran fent fins a la final del món perquè la Bíblia així ens ho avisa. Hi ha una altra religió que passa més desapercebuda, només l'esmeno aquí, que és l'humanisme, que també té molt de poder avui, que és la religió on l'home és el Déu únic que jutja el propi home i que nega i menysté l'existència d'un Déu jutge. I m'agradaria que en aquest matí siguéssim conscients del que Jesús era conscient. El creient incrèdul és tòxic. I si no el sabem combatre, tallarà la iniciativa de defensa i de perdó que Jesús vol fer amb el culpable, amb gent com la dona adúltera, amb gent com els nostres veïns, amb gent com nosaltres mateixos que som culpables i que no necessitem algú que ens vingui a dir que pertanyem a una religió humana perquè Déu ens perdoni, quan Déu ha donat l'única solució, que és Jesucrist.
Avui tu i jo, com a cristians, aquí a Catalunya, cal que fem brillar l'Evangeli veritable. L'Evangeli que és cristocèntric. L'Evangeli que és antireligiós, que reveli Jesús com a advocat efectiu. I a vegades pot ser una mica desagradable parlar de les religions, del catolicisme, de la Inquisició, de les fogueres, dels màrtirs, dels reformadors del segle XVI que van ser cremats, dels missioners que avui en dia són decapitats, dels fills dels pastors en països àrabs on són decapitats perquè creuen en Jesús. És desagradable, però no tanquem els ulls a la realitat. Jesús és antireligiós. I tu i jo hem de saber argumentar, com feia Jesús, contra la toxicitat de la religió. Perquè si no, no obrirem pas a que el jutge veritable faci avui d'advocat. I si hi ha alguna persona avui que és religiosa o que és rebel contra l'Evangeli i no creu en Jesús, que sàpiga que quan van escoltar Jesús molts van creure en ell. I pots confessar a Déu com el jutge veritable del món, que és un jutge que abans que arribi al judici ha obert un termini de temps que s'acabarà on ell fa d'advocat. Però ell deixarà un dia de fer d'advocat perquè aquest temps s'acabarà. I tens l'oportunitat d'acceptar Jesús com l'únic camí, com l'únic mitjancer entre Déu i tu per solucionar el problema del pecat. Per apropar-te com a acusat a una persona que et declararà innocent simplement pel regal de mirar amb fe a la creu perquè ell et perdoni. Si creus que no només va fer d'advocat, sinó que Jesús va fer de víctima per ser castigat i rebre el càstig que nosaltres mereixem i d'aquesta manera substituir-te en el teu càstig. Ell t'ofereix satisfer la justícia pagant el càstig per tal de defensar-te i que quedis justificat en el dia del judici. Si creus això, només has de dir-li al Senyor amb oració: Jesús, jo crec, jo t'accepto. I això és suficient perquè Déu sigui el teu advocat i et declari innocent. Vull deixar aquestes últimes preguntes, hi hauria moltes més, com a reflexió personal o pels grups, en quant a la toxicitat de la religió. El papa de Roma, el Vaticà, que se les dona del substitut i representant de Crist a la terra, està cridat a defensar la pau, els drets humans i a pertànyer a l'Església catòlica, evidentment. Aquest era el missatge de Jesús. Si Jesús estigués aquí, seria el que ell fa ara? Les trobades ecumèniques per pregar per la pau al món, hi ha molts evangèlics que van. Aquesta és l'estratègia de Jesús? Luter i la Reforma, perdonats i integrats al catolicisme. Si passes per la porta de moltes parròquies es veu un pòster amb Luter com una de les opcions més del cristianisme, indirectament com si estigués ja sota el paraigua de l'Església Catòlica. És aquesta la mentalitat que tenia Jesús amb els religiosos? El discurs políticament correcte amb la llibertat religiosa? Estem cridats a predicar Jesús com a únic Salvador o a quedar bé amb el director d'Assumptes Religiosos de la Generalitat o del Govern de Madrid, que evidentment predica la llibertat religiosa amb la que estem d'acord, però que amb això ens fica a tots amb el mateix missatge, com si tots fóssim els mateixos, entre cometes, cristians. El catolicisme és una denominació més evangèlica, com altres, com els baptistes, com els adventistes. Són gent que creu en Jesús? Anem en compte, perquè, per exemple, als Estats Units, a molts llocs i a moltes mentalitats, és com una denominació evangèlica més. És correcte, això? L'impacte de la creuada medieval contra Occitània i Catalunya.
Això hi hauria molt que parlar, però només us deixo la pregunta per si la busqueu i la penseu. El catolicisme a l'edat mitjana va fer diverses creuades contra els àrabs a Terra Santa i als voltants, però va fer una creuada exterminadora a Europa i va ser contra Occitània i contra Catalunya, contra la religiositat renovadora i que buscava la Bíblia d'una creença que es deien els càtars i els van exterminar. L'impacte de l'islam al món. Creu de debò en l'Antic Testament i en Jesús com a profeta? Jesús té moltes coses per jutjar. És o no és jutge? Anem amb compte de no considerar a Jesús només advocat i rebaixar-li la importància perquè Jesús també és el jutge que jutjarà el món. Que el Senyor ens ajudi a valorar el seu exemple i la Bíblia diu que la seva paraula és llum als nostres passos. Que el Senyor ens ajudi a que aquesta paraula que hem llegit avui pugui ser llum als nostres passos, al nostre comportament, a la nostra forma d'evangelitzar, a la nostra forma d'enfocar l'Evangeli i d'entendre nosaltres mateixos l'Evangeli de forma correcta i que això ens pugui fer bé. Que el Senyor ens beneixi.